Ei, què passa? Us en recordeu de Black Mirror? Aquesta sèrie que ens presentava un seguit de distopies, capítol per capítol, estretament lligades amb la tecnologia. Doncs s'ha confirmat que aquest 2023 tindrà una nova temporada. Serà ja la 6ena, i us dic que si us en recordeu perquè fa 4 anys que es va estrenar l'anterior, la 5ena. El 2019, que no sabíem ni el que era el Covid. Sèrie que es pot trobar a Netflix. Tot i que no se sap la data exacta de l'estrena d'aquesta 6ena temporada, sí que es rumoreja que podria arribar al segon semestre de 2023. I en el seu dia semblava que ja no hi haurien noves temporades, perquè el director de la sèrie, el Charlie Brooker, va sortir dient que ja no en faria més episodis perquè la realitat havia superat a les ficcions que ell plantejava. I en gran part sí. Però bé, sembla que Netflix s'ha rascat la butxaca i el bo d'en Charlie es podrà comprar un vaixellet nou. Per tant, per anar obrint una miqueta de boca i recordar més o menys per on anaven els trets, us porto el meu top 5 de capítols de Black Mirror. És un top absolutament personal i sota la meva opinió. Aquí no hi ha absolutismes. Si tu penses diferent, doncs deixa'm aquí sota els comentaris quin és el teu top o quin creus que m'he deixat i que hauria d'haver inclòs en aquest top 5. I sobretot fes-ho insultant molt, vale? Dient-ho de la pitjor manera possible, una cosa tan transcendental com un top de capítols d'una sèrie, vale? Doncs vinga, comencem amb el meu top 5, que vindria a ser el capítol de Hank the DJ, de la temporada 4. Hank the DJ és l'episodi on veiem aquesta mena de Tinder, que no només està en parella, sinó que et diu que et trobarà la teva parella perfecta a mesura de les vivències viscudes d'altres parelles que et anirà proposant per saber dades sobre tu, parelles amb les quals ja et dona una data de caducitat. Evidentment, quan vam veure aquest episodi tots vam pensar en aplicacions com Tinder, amb aquesta obsessió a trobar les nostres mitges taronges i fins a quin punt un algoritme artificial pot tenir més raó que els nostres propis sentiments. Per mi, pel tema que parla, de la manera que ho fa i el final que té, crec que havia d'estar en aquest top 5. En el top 4 tindríem l'episodi de San Junipero, de la tercera temporada. L'he posat perquè, a banda de que em sembla un bon episodi i visualment molt maco, és potser l'episodi una mica més happy flowers, per així dir-ho, d'una sèrie que al final, a cada final de cada episodi, et deixa amb el cul tort i amb ganes de marxar d'aquesta societat. Recordem que San Junipero parlava de la relació entre dues noies que viuen a dins d'una realitat virtual on només hi accedeixen ja les persones sense sostre o fins i tot ja mortes. San Junipero és un dels episodis més celebrats de la sèrie i no volia deixar-lo fora d'aquest top perquè, sobretot, crec que visualment és bastant espectacular. I que d'entre tanta merda et colin alguna coseta una mica feliç, doncs mira, va bé. Arribem ja al top 3. En aquí hi he posat el capítol Os Blanc, de la segona temporada. És d'aquests episodis que tu vas descobrint el que passa de la mateixa manera que ho fa la protagonista i des d'un principi estàs absolutament desconcertat. M'agrada bastant la temàtica que toca i la reflexió que deixa. Jo crec que parla bastant evidentment d'aquesta cultura de la cancel·lació. Recordem que al final estan torturant aquesta dona perquè resulta que en una vida passada, per així dir-ho, va fer molt de mal. Però fins a quin punt és correcte seguir-la castigant quan per culpa de les coses que li fan ni se'n recorda del que ha fet, ja no sap ni qui és. Però bé, com us comento, m'agrada molt del que parla, les reflexions que et fa fer i també tota aquesta part de la gent que mira, de la gent que simplement està a un costadet i jutja. Molt evidentment parlen de les xarxes socials i de l'anonimat que donen aquestes. Em sembla un capítol més que interessant i a més et manté allà amb l'atenció per saber què dimonis està passant. Arribem ja a la segona posició, la cosa s'està ficant calentona amb un dels capítols més celebrats de la sèrie i de la primera temporada, l'únic de la primera temporada que he ficat en tota la llista, que és ni més ni menys el de Tota la teva història. És a dir, el que planteja qui no ho ha pensat alguna vegada, no? Tenir una manera de poder revisitar tots els teus records i que en un principi tu pots presumir com algo guai o algo molt útil. Però ja ens ensenya aquest episodi que, com sempre, els humans trobarem la manera de fer-ho servir de la pitjor manera possible amb aquest protagonista que s'acaba tornant boig volent descobrir infidelitats de la seva dona. Com jo sempre dic, senyores i senyors, la ignorància és felicitat. I en el número 1, el millor dels millors, perquè crec que és l'episodi que té tota l'essència del que és Black Mirror i del que ens vol explicar amb tots aquests altres episodis. El meu número 1 és Caiguda en picat, de la tercera temporada. Aquí jo sí que crec que és el capítol que més ens interpel·la de tu a tu. Qui més qui menys té Instagram, qui més qui menys té Twitter, qui més qui menys penja una foto i està pendent sempre dels likes, dels comentaris. I el que planteja aquest episodi, que una persona valgui els seguidors que té o els likes que té, ja passa a dia d'avui. Aquí una mica en Charlie Brooker sí que tenia raó. A més, posaria la mà al foc que preguntés a qualsevol persona aleatòria que hagi vist la sèrie i serà un dels episodis que recorda seguríssim. Doncs què, esteu d'acord amb mi o no esteu d'acord? Haig de dir que m'ha costat una miqueta segons quin capítol deixar-lo fora. Si us ha agradat el vídeo, deixeu-vos un like i així jo sabré que puc fer, doncs mira, de la posició 6 a la 10. Perquè crec que ja tinc al cap quins capítols hi aniria, la veritat. De totes maneres, si estàs d'acord, si no estàs d'acord, deixa-ho a comentaris, deixa'm el teu top.
què canviaries, quin trauries, quin posaries. I segueix-me a les xarxes socials per estar sempre atent o atenta a quan pengi un vídeo d'aquests, o a les xarxes socials sempre estic pendent d'explicar-vos què arriba a cada plataforma, quines estrenes hi haurà a cada plataforma cada setmana, així que no ho dubtis. I així podràs ser tu sempre el primer o la primera en veure alguna cosa i poder-la recomanar després i quedar de conya. I escolta, deixa el mòbil ja, deixa't el teu like i tota aquesta història, segueix-me i després d'això, deixa el mòbil i surt a respirar una miqueta, que si no ens passarà com a Black Mirror. Vinga, fins la propera, ciao! Hòstia, i aquest el tio va i no em dona like, pues serà fill de p***.